Des d'UGT de Catalunya, el tema del burnout és un risc psicosocial que cada cop ens preocupa més. De fet, la preocupació pels riscos psicosocials és alta perquè no s'estan avaluant de forma correcta, tot i que la normativa de prevenció de riscos laborals obliga a fer l'avaluació, i el més greu és que no s'estan, quan s'avaluen, no s'estan prenent cap tipus de mesura preventiva. Això estem veient que els índexs d'incapacitats per problemes de salut mental estan cada cop pujant més, però no tenim dintre del catàleg de malalties professionals cap malaltia professional que tingui res a veure amb salut mental i riscos psicosocials. El tema del burnout és un problema que fa temps que s'ha detectat, que té relació amb les persones que treballen directament de cara al públic i que cada cop deshumanitzen més aquesta relació amb el públic i ho fan com si fos el públic una màquina. Llavors això es dona doncs, a qualsevol sector de la UGT de Catalunya que tingui relació directa amb el públic, i això ho veiem doncs, a atenció telefònica, a vegades amb tractament en determinats àmbits professionals, però des de serveis públics ho tenim molt, molt clarament situat, sobretot en tres àmbits. Segurament tots els àmbits professionals tenen públic, el que passa és que els àmbits més importants de la nostra federació són el sanitari, a nivell de volum de treballadors i treballadores, el d'educació i també tot el que té a veure amb serveis socials. I això cada cop estem determinant que cada cop tenim més problemes de persones que, tot i que s'han preparat i són persones molt preparades per exercir la seva tasca, cada cop estan menys a gust exercint la seva tasca i fins i tot hi ha persones que estan deixant de treballar en el seu àmbit. L'àmbit de la infermeria és un àmbit molt destacat, però també ens passa amb la docència i també ens passa amb els serveis socials, que deixen el seu àmbit perquè estan cansades de mecanitzar la seva feina. Nosaltres, com a federació, juntament amb l'Oficina de Prevenció de Riscos Laborals, el que volem és fer un estudi molt rigorós sobre el burnout, i per això estem treballant en un estudi i una enquesta a l'àmbit de la sanitat de Catalunya, que, capitanejat per l'Oficina Tècnica de Prevenció de Riscos Laborals de la UGT de Catalunya, volem enviar una enquesta als 100.000 treballadors de l'àmbit de la sanitat de Catalunya per tenir dades, per saber exactament quines són les raons que fan que aquestes persones tinguin problemes de riscos psicosocials, puguin tenir situacions de cansament, d'estar cremats a la feina, i si som capaços d'intentar fer propostes que puguin solucionar aquest problema.